Mira, mireu passaré un per dir-les, mireu. Però per dir-les vam començar, mireu. No cau, De locos, Mireu. Lleca Garneres, esa Pepa Granota, avui vingam a Manglano, en el mercat de Colón. Mirem, tenim José Manuel, que és el propietari de la tenda. Para que ningú te conega, José Manuel, pots presentar-te, per favor? Ai, mira, José Manuel Manglano, tercera generació de xarcuters del mercat de Colón. Així estem 80 anys. Com va néixer Manglano? Abuela l'any 45 va obrir un puesto de fruta i verdura així en el mercat de Colón i després, ja 10 anys després, vingué mon pare, però s'havia format en molt bones mantequeries de València. I va aprendre l'ofici i ja quan vingué ell se n'anà amb abuela i ell començà ja en xarcuteria. I com naix el teu amor per els formatges? Quan me vaig donar compte, sobretot, de lo que era el món del formatge en França. Quan van fer el Tratado Schengen, el Tratado Schengen se va aplicar en el 95, crec, i entonces ja podíem traure formatges de França sense tindre que portar un camió en un palet. Sí. Entonces jo vaig començar a donar-me compte de lo que és el món del formatge artesà. T'agradaria que la teva filla continuarà en aquest projecte? M'agradaria, encara que la meva filla s'està formant, té 16 anys, recent complits, i ella té que ser el que ella vulgui ser. Ara, que si ella volguera continuar en la botiga, sí, m'agradaria molt. I quina és la filosofia de Manglano? Productors artesans, molt mimats, molt cuidadets, perquè a partir d'ahí trobes ja el producte de categoria. Com elegis els productes que vas a tindre a la tenda? El producte té que ser un producte molt mimat, un producte artesà, un producte de productor menut, de productor que fa el producte com se té que fer, sense ficar la mà i sense fer un producte industrial. Quin impacte te dona el mercat de Colón a aquesta tenda? Molt, a part de que és ma casa. Vam apostar per el mercat de Colón des del principi, des dels inicis de la rehabilitació, i van passar anys complicats, però el mercat de Colón és ma casa. Per a part d'això, l'edifici, el centre que és, el barri on estem, tot fa que el mercat de Colón sigui un lloc impressionant. I com aconsegueixes tindre gent professional en lo difícil que és avui en dia? Doncs mira, són tots gent que està amb mi molts anys, amb passió, formació i fent un equip. Al final, la gent que estem així som tots un equip. Mira, quan la gent visita la tenda esta per primera volta, què pot trobar en aquesta tenda? Productes de productor artesà, formatges, vins, fumats, pernils, xarcuteria, qualsevol cosa, trobaran un producte diferent perquè és un producte natural, és un producte fent sense que el destí siga el preu. Quins premis tens en aquesta tenda? Sí, bueno, ja en l'any 2001 van donar, que això venia de la Generalitat Valenciana, van donar-nos el Premi GEA, que era el premi al millor comerç de la Comunitat Valenciana. Després, l'any 2009, va ser el Premi a la millor botiga gastronòmica d'Espanya, que me'l va donar Rafael García Santos, de lo mejor de la gastronomia. L'Acadèmia de la Gastronomia, en l'any 2008, em va donar el premi, que va ser dels primers premis que va donar l'Acadèmia, i Amics de la Gastronomia també ens va donar el premi a la millor botiga, i ja fa poc, l'any 2023, ens van donar Q de Quesos des de Madrid, ens van donar el premi a la millor botiga de formatges de tota Espanya. I quina diferència n'hi ha entre un formatge industrial i un formatge casolà? L'industrial és la mort i el casolà és la vida. Un formatge industrial necessiten eliminar tota la vida possible de la llet a base de pasteuritzacions molt bèsties per a poder fer formatges que siguin tots igual i que el comportament seu siga sempre el mateix. I això el que faria és que mataria tot. En canvi, el formatge casolà, el formatge artesà, és un formatge fet des de la llet, des del camp, des de l'animal, i respectant totalment tot el procés, no pasteuritzant, mantenint la bacteriologia molt alta, que això és el que li dona al formatge la qualitat absoluta. Això sol ser per veure avui en dia en un microscopi, a poder veure. Molt bé. De fet, jo sempre dic que els animals més importants per a un formatge no són la cabra, l'ovella, la vaca.
Són els que no se veuen, és que no? no se veuen, així és. Molt bé, i l'última pregunta és, resumir-me Manglano en una paraula soles. Passió. Por res, dime que nos has preparat per degustar. Anem a patir ara un ratet, Un poquet i prou. Mira, això és una passada, perquè això és un pernil ibèric, 100% ibèric, pur de bellota, de la meva reserva de 5J. 5J fa 200.000 pernils a l'any, però jo faig la meva reserva. Tu elegixes els pernils. En un parell de mesos me'n vaig allí a Jabugo i triaré uno a uno tots els pernils que siguen per a gastar l'any 2028. Sí, hi ha 2 anys o 3 per adelantat. Clar. I així no tinc jo la meva reserva, vaig vigilant-la, vaig triant-la i van venint conforme jo vas dient. I així, això fa que aquest 5J no siga un 5J normal. Un comercial, sinó que siga teu exclusivament. Una taula de formatges té que tindre un poc de tot. Això és una fermentació làctica, que és a dir, són formatges fets sense quai. Té forma de piràmide, està així tallat bonic, i està fet en la part del Val del Bar. Pot ser, José Manuel, el que diu que Napoleó, quan vingué, talla en un gabinet i talla aquest trosset i pensa que així no va. Va tallar la punta perquè va perdre una batalla contra Egipte i va prohibir que es fera un formatge en forma de piràmide perfecta i no es fa. Després, allà han ficat un formatge de cabra molt bo, que està fet a Holanda, que és un formatge de productor menut, es diu Boer. Els Boer són els grangers i està fet allí. Molt bé. Després han ficat un formatge de vaca que es fa en Galícia, es diu Biscato, que són veterinaris i fan un formatge de crua brutal. Això és un formatge que es fa en Bèrgamo, en Itàlia, sí. I és un formatge impressionant, es diu Foglia di Castagno, i és que maceren el formatge en vi i l'emboliquen en fulla de castanyo. Entonces, les característiques que té són molt particulars. I l'últim, que sempre té que ser el blau, és el que ha sigut millor formatge blau d'Espanya 2025, i la formatgeria, que es diu Airas Moniz, que està enxantada a Lugo, en la World Cheese ha guanyat el premi a la millor llet del món. No és poc. Una cosa, per la gent que no ho sàpia, com es comencen a menjar els formatges i com s'acaben a menjar els formatges? El més suau primer, el més fort, que és el blau, l'últim. I després, no hi ha que menjar prensat, ni blanet. Hi ha que anar combinant-los per a que siga una cata divertida. Això és molt important que la gent ho sàpia. I entre cada cata, raïm o codonyac. Després has de tenir un plat que han fet, que hi ha un pernil molt especial, que és el jamón york vasco, que és d'un productor de Guipúscoa, que el fa impressionant, és un altre món. El fa natural, d'un porc especial. Això és la botifarra negra típica de Catalunya, que me'l fa Mitjans, que és un productor meu de tota la vida, i això és una mortadela que fan en Mòdena, que me'l fa Veroni, 40 quilos pesa la mortadela. Yo les he visto les peces. Es súper especial. ¿Qué porcentaje de carne tiene el jamón york? El jamón york es una pieza grande, que es la pierna de un cerdo que se ha criado especialmente, que ha engordado mucho más. Nos vamos a 200 kilos por lo menos de cerdo. Pero eso que vemos normalmente que pone 92% carne, lo demás fécula de patata. Ah, bueno, es verdad. No, en este caso no hay nada de fécula de patata. 100% carne. Sí, por supuestíssim. I altra cosa, José Manuel, que la gent no sap, se creu que igual el producte 100% és molt car, però no se dona compte que moltes vegades el 52%, l'altre creguia, si tu fas el compte, pi més car, però la gent veu el preu i s'assusta. No, n'hi ha que analitzar aquest producte i dir, vale este preu, però si porto 52% de criguilla, a quant estàs pagant la criguilla? I després hi ha una cosa superimportant, i és que nutritivament no té res que veure. A nivell de salut, la persona que menja aquests productes està portant-li al cos coses molt bones. I al final el que no te gastes en això te'l gastaràs en farmàcia. Això és el millor espàrrec que jo conec. Adolfo Sadava fa uns espàrrecs que no tenen filets, que no es tiren, que es desfan en la boca. Això és un espectacle. Ara veureu... Quants en van ahir, en la caixeta? Ahir ixen entre 6 i 8. Entre 6 i 8. I l'últim és peperetes. He volgut que isca peperetes. Una xicoteta fàbrica que n'hi ha la Ria d'Arousa,
molt proper de la ria Oradousa i connectat amb la ria, i aquesta xicoteta fàbrica recibeix el mejilló en el seu àmbit, en el seu hàbitat natural. I després el netegen perfecte, ho posen uno a uno en la llanda i posen un escabeig impressionant, fi. Això té la textura d'un foras. Jo he estat ahí en ells i és impressionant. El bo de José Manuel, perquè ho sapigueu, que tots els productes que té, tots, vaya a veure-los com se fan. Sí, sí. Tots. I bueno, per a maridar això, en lo que a mi més Sí. m'agrada, un espumós. Correcte. Mai es pot maridar un formatge en un vi tinto. Atengueu que això és molt important, Això és superimportant. I la gent dirà, però això s'ha dit tota la vida, no? No. Tota la vida s'ha dit que no te la den con queso. Correcte. I això és d'un Molt bé. home que feia vi roín i que deia, antes de provar el vi, minxa un poquet de formatge, per a que no caiga en l'estómac buit. Correcte. I no t'enteraves de No si de era res, vi o perquè el roín. que matava tot el sabor, Clar. el paladar te'l matava tot En un completament. vivo passa igual. Si tu menges el formatge després del vivo no te vas a enterar de res. Exacte. En canvi, un cava marida bé, refresca, neteja i ajuda a Sí. disfrutar molt més Sí. de També valdria, tota la cata de també formatges. valdria, perquè la gent ho sàpiga, un vi blanc, Vi blanc, una cervesa, cerveseta, aulla també valdria, aulla, refresco, gin però tònic. sí, tot això valdria sempre. I el cava és de Maria Casanovas, és un productor que no és molt gran, també és del Penedès, i a mi este cava m'agrada molt perquè té acidesa, té frescor, té una bambolleta fina. A mi me pareix una barbaritat i qualitat-preu és una passada. És el cava que més venc en esta És el que més venia. I este què val perquè la que tu sàpiga? 7 euros la Quant? botella. 7 euros. Això és regalat, És regalat, és una passada. Pues res, despedirse de José Manuel, que ara nosaltres farem la cata. Ha sigut un plaer i res, espero que disfruteu molt. Pues mireu, no se oblideu subscriure-vos al canal i donar-li like. Anem a provar el primer del pernil, que m'has dit que és 5 jodes. Això no té nom, Tingueu de provar-ho, Mireu. Buah. No digan que 5J no te lo bríes. Del melosé que está. Cuando te lo comes está súper dulce. No, se queda un poquito aquí. No es la verdad que no es un 5J normal, si te dicen que es un Joselito, te lo tragas, Porque dice que hace 5J 200.000 jamones al año, pero él va allí y comprueba qué jamones quiere para él. 2028, 2029 está mirando ahora. Si no, la verdad, si os dije que es 5J, no lo creéis, Son enormes, Mireu. Son enormes, De locos, De locos, se desfà. Passa per la llengua i se desfà. Exageradament bo, I el escabeche que porta es súper suau, súper sedós. Y yo te digo una cosa, lo malo de esto, ¿sabes lo que es? Que cuando llegas a casa y te ponga la mujer, los que haya comprado, donde los haya comprado, se los tirarás a la cabeza. Es que no tiene nombre, es que como si fuera un paté, exagerado. A veure com està. És molt mantecós. És molt de làcteo. És diferent, però se nota molt la llet i té molt de sabor. Anem a provar este. Que diferent que és. Una cosa, estos formatges artesans se menja la corfa, se menja tot, perquè la corfa també li dona molta essència al formatge. No tinc de llevar-lo, perquè de menjar-se-lo sense corfa a menjar-se-lo en corfa canvia el món, No es cuero. Ah, sí? 100% jamón de york. Això No n'hi ha. és que no n'hi ha. Lo màxim que he vist jo per és un 96%. Yo también. A que té el sabor. Tiene sabor a carne de verdad. A carne. Jo sé que no és per provar-ho tots els dies, perquè això jo ho sé, però alguna volta anar provant poquet a poquet. I el que és també molt important, al paladar, a poquet a poquet, anar-te acostumant-lo a menjar bé. Això no té res que veure, això és altre món. Tingueu de vindre a provar-ho. Anem a provar això, que és una botifarra que li fan ahir exclusivament. Això és super suau. No pareix que sigui botifarra. Què és això? Anem a agarrar-ho a la mà perquè és que se trenca tot, Perdoneu. Bo. Ha dit que no tenía ni una hebra. Cap. No n'hi ha una, no gens. I està. I el sabor que té. Li anem a donar les gràcies a José Manuel per tots aquests manjars que nos ha ficat. Anem
a acabar-lo, no, Paco? Ja anem a acabar-ho, però això és... El problema saps quin va ser? Quan t'apliquem a casa el que tinguem en la nevera. Això ho comparo jo en Echevarri. Això és l'excel·lència sobre l'excel·lència sobre l'excel·lència. És la màxima qualitat. Que ells, el producte que no li agrada no entra a la tenda. Esta tenda la podeu trobar en el Mercat de Colón baixa. Pues res, no oblideu de subscriure's al canal i donar-li like. Adeu.